primer Pilar que vaig viure el vaig viure com a públic. Jo acabava d'arribar a Girona, perquè no sóc de Girona originàriament, i vaig llegir els actes de la Festa Major, pujada d'un Pilar per les escales de la catedral, i vaig dir, això és impossible, no poden pujar un Pilar per les escales. I efectivament hi vaig anar, el vaig viure, i després d'aquella experiència vaig decidir que volia fer castells. Jo és la diada que més nervis passo. Per mi és la més bonica de totes, no? Perquè la gent que ve a veure't a tu, a Marrecs, a la colla. I és indescriptible el silenci, els nervis aquells abans de la primera campanada, que vas taquicàrdic, perdut, que no saps com ho faràs, que no saps com anirà, que només penses va, que arribi, que arribi, que arribi. Aquells moments són indescriptibles. Sona la primera campanada, puja el segon, li agafes els genolls i allà es baixen les pulsacions completament i l'únic que penses és dir amb quin peu començàvem, pel dret o per l'esquerra, per no entrebancar-nos ja en el primer esglaó. Jo tenia una por terrible a entrebancar-me. Jo vaig fer el castell l'any 2013 i la veritat és que no havia caigut, és d'aquelles tambores que no havia caigut res, i vaig pensar, ara, quina pressió fer el Pilar de la Catedral i que no caigui. La situació és indescriptible, de viure-la allà dintre. Una cosa és viure'l des de fora, que aquests darrers anys ja l'he vist des de fora, i l'altre és estar allà concentrat, apretant, amb uns nervis terribles abans de la primera campanada, i el silenci que es fa llavors i quan el cap de colla comença a cridar que es vagi tancant la pinya. I assajos molt durs, eh? Perquè clar, una cosa és pujar el dia amb l'adrenalina i jo deia, és que no puc. I me deien, però tu vols fer? Dic, sí, clar que ho vull fer, doncs vinga. Els dos primers replans els puja la colla, el tercer t'ajuda el públic, amb els crits i tot. Aquell tercer replà, que segurament tots aniríem molt pitjor de fondo, molt més esgotats, per mi el tercer replà te'l fa pujar la gent, la cridòria, perquè encara que tu estàs molt centrat en el Pilar, però ho sents. Passa volant aquell moment, aquell instant, que estàs tots els assajos patint, tot el dia, et lleves al dematí i ja dius, ja t'aixeques amb el cuc aquell a la panxa el dematí del dia 1, dius, va, te poses la camisa, vas nerviós cap a plaça, vas nerviós, i al final és un instant, se't passa en un instant i dius... Molt. Petits moments de glòria, no?, que són... Per això et deia que jo crec que com que va anar tan ràpid, no l'estava processant quan havia arribat a dalt. Necessita... I després, clar, quan veus vídeos i així, dius, ostres, jo hi era aquí sota.